L'Ajuntament de Ribes de Freser comptarà amb el suport econòmic del Consell Comarcal del Ripollès per desenvolupar projectes turístics pendents durant el 2019. D'una banda, posar en valor el patrimoni fluvial de la vila a través d'Amet de Ribes, el mític personatge popular. De l'altra, promocionar l'oferta de senderisme que disposa als practicants del Nordic Walking, una disciplina que està molt de moda ara mateix i que encaixa perfectament amb el model de turisme tranquil i pausat que es proposa des de Ribes. Avui aprovem un conveni que el que fa és finançar el Consell Comarcal, atorgar la part de finançament que hem de portar a l'Ajuntament de Ribes al Consell perquè pugui iniciar la licitació de les obres. Aquests dos projectes tenen un pressupost de 40.000 euros i, per tant, sí que preveiem que s'hagin d'executar al llarg del primer semestre de l'any 2019 perquè el FEDER té aquests calendaris i una mica amb aquests escenaris estem treballant des de l'Ajuntament. El consistori també ha aprovat l'expropiació forçosa de dues finques per ampliar el tram inicial de la carretera de Bruguera i construir una vorera per millorar la seguretat dels vianants en aquest punt. Un projecte valorat en uns 200.000 euros que assumirà la Diputació de Girona. I per tant calculem que al llarg de 3, 4, 5 mesos aquests terrenys passaran a ser titularitat de l'Ajuntament, que podrà posar a disposició de la Diputació i a la vegada aquesta podrà executar aquestes obres, que serà una millora significativa, sobretot en termes de seguretat per les persones que van a passejar molt cap a la carretera de Bruguera. Modificacions de crèdit i de la plantilla del personal han estat altres punts de l'ordre del dia de l'últim ple ordinari del 2018. Esquerra Republicana de Catalunya s'ha abstingut en la majoria de qüestions d'aquest tipus. Ja ho vam parlar fa anys, al principi de la legislatura, que els temes que ens semblessin que eren de funcionament intern d'administració, bàsicament, o de temes d'anys anteriors, doncs, d'entrada, no fos que ens expliquessin molt bé les raons i els motius i ho veiéssim molt clar, ens abstindríem. En el torn de precs i preguntes, l'alcalde s'ha mostrat pessimista respecte als ajuts pendents de la Generalitat en relació als aiguats. Ara mateix no sembla que es puguin rebre els diners abans de finalitzar l'any, un fet que podria comprometre el pressupost del 2019. En relació a administracions superiors, Marc Prat ha informat que Adif està decidit a suprimir el pas a nivell de la carretera de Campelles i que caldrà estar atents per saber com es concreta. Prat ha confirmat que ha finalitzat la millora del ferm de la carretera de Batet i diverses actuacions a la de Ribes Altes. El que està en execució és la nova depuradora al Serrat Roig de Bruguera. Per a principis del 2019, l'Ajuntament de Ribes de Freser vol posar en marxa l'aplicació mòbil Línia Verda. D'aquesta manera, els veïns podran fer arribar al consistori qüestions del dia a dia que afecten a la vila. Per exemple, aspectes a millorar pel que fa manteniment dels espais públics.